sobre l'avortament i avui, soc la Maria Freixanet, soc la coordinadora de la línia de gènere i política de l'ITPS, però avui com ahir moderarà la sessió la Sandra, que és la meva companya a la línia de gènere, perquè tenim problemes a la veu i així seguirà ella igual amb el debat com vam fer ahir i només dir-vos això, que s'ha desbloquejat, que teníem gent escrivint-nos i que comencem, que aquesta és una sessió una mica especial perquè intentarem una mica baixar-la a la pràctica. O sigui, el que perseguim és situar-nos una mica al lloc aquest de he decidit avortar, ara què passa? Baixar una mica a la realitat i ho fem buscant una sèrie de veus diverses, casuístiques, relats, que no tenen ànim de ser exhaustius ni representatius, senzillament que ens ajudin a escoltar què passa i després poder parlar-ne totes, que puguin sortir aquí altres relats, altres coses que se'ns estiguin escapant i per això volíem donar una mica de pes al debat i li deixarem una mica d'espai encara que ens n'anem d'hora. I ja ho deixo perquè no puc parlar, li passo a la Sandra que moderarà la sessió. Jo intentaré no dir massa per no allargar-nos. Amb aquest ànim que comentava la Maria de posar els peus a terra i veure què passa realment quan una dona decideix avortar. Hem demanat a 4 persones que ens acompanyin, que són persones rellevants en la qüestió de l'avortament al territori català per la seva experiència i pel seu recorregut concret en aquest àmbit. Hem intentat barrejar que hi hagi activisme i acompanyament, també que hi hagi una professional de la salut i que hi hagi una experiència directa d'algú que ha passat per un avortament. És el que deia la Maria, no intenta ser exhaustiva aquesta sessió, perquè si hem de tocar totes les realitats de tot el territori, vull dir, se'ns faria encara més llarg i ens agradaria, però no tenim l'espai. I bé, no m'allargaré més, perquè entre la Maria i jo ja hem dit prou i ara us toca xerrar a vosaltres. Començarem amb la Marga Alegret, que ve des del Pallars. Ella és infermera especialista en salut mental, obstetrícia i ginecologia. Té màster en equitat i igualtat pel desenvolupament per la Universitat de Vic, en perspectiva de gènere, i treballa actualment com a llevadora en unitats de salut sexual i reproductiva de l'Alt Pirineu i Aran i a l'Hospital Comarcal del Pallars. I també és membre del col·lectiu feminista Fem Jussà. Així, Marga, amb la teva experiència, què ens diries de com és realment l'avortament? Bona tarda. Gràcies a l'Institut per convidar-me i compartir amb tot aquest talento de dones d'ahir, d'avui i de demà i per al cap i a la fi fer difusió i xarxa, que ho necessitem més que mai. Doncs ens ubiquem, us explicaré una mica l'experiència del territori i barrejaré informació tant sanitària, des de quan arriba una dona que vol avortar, quin és el circuit que ha de seguir i quines mancances hi ha hagut, quines s'han resolt gràcies aquí, bàsicament, i quines mancances i quina línia de ruta s'ha de continuar seguint treballant. M'ubico a la província de Lleida, a la zona de l'Alt Pirineu i Aran, i sobretot la informació que us donaré és de les comarques del Pallars Jussà, Pallars Sobirà i Alta Ribagorça, que és on treballo, el territori on estic treballant. Faig un breu resum que ens ajudarà a totes una mica a situar-nos quan parlem en quant a terminis o en quant a supòsits, tenint en compte aquesta llei, l'avortament despenalitzat l'any 85, però que realment es va desplegar amb la llei de l'any 2010, amb els 3 supòsits bàsics. Primer supòsit, poder avortar de forma lliure, és a dir, de forma avortament lliure per part de la dona sense cap tipus de justificació mèdica fins a les 14 setmanes d'embaràs. Segon supòsit, avortament des de la setmana 14 a la 22. És un avortament que s'ha de corroborar per informes mèdics i avortament més enllà de les 22 setmanes per ja malformacions incurables o inviables amb la vida i ha d'estar corroborat per un comitè expert. Dels 3 supòsits, me deixo el primer, que és el més important, on entrarem avui a parlar, els 2 supòsits, més enllà de les 14 setmanes que s'ha de corroborar per informes mèdics, en el territori català, i si m'equivoco les companyes ja em rectifiqueu, en el territori català avui dia aquests avortaments es poden realitzar en hospitals de xarxa pública.
en altres territoris del país espanyol hi ha moltes històries deplorables que s'expliquen al respecte. Pel que fa a l'avortament de menys de 14 setmanes, que és el que triura lliurement la dona, jo sempre aquí faig un incís, som molt pesada a totes les intervencions sobre la perversitat de les paraules. Realment, a nivell mèdic, parlem d'interrupció voluntària de l'embaràs, aquell avortament que succeeix en les menys de 14 setmanes. En canvi, en aquells avortaments que estan corroborats per informes mèdics de més de 14 setmanes se'ls dona la nomenclatura d'ILE, interrupció legal de l'embarazo, quan estem en termes de legalitat en tots els supòsits. Aquí ja veiem com també hi ha un tracte diferent. Pel que fa al territori, explicat a nivell del territori català, hi ha peculiaritats a nivell territorial, sobretot en aquells avortaments de menys de 14 setmanes. En l'avortament de menys de 14 setmanes hi ha dues tècniques a emprar. Una és l'avortament farmacològic, que és aquell avortament que la dona pot realitzar només fins a la setmana 9 de l'embaràs. És un avortament on s'administra una medicació a la dona per aturar la gestació i se li dona després una medicació on a domicili ella pren i inicia el procés d'expulsió. I posteriorment se realitza un control per veure que va tot bé. I fins a les 14 setmanes, no de les 9 a les 14, durant totes les setmanes fins a la 14, la dona també té una altra via d'elecció, que és la via quirúrgica, sota una sedació i una tècnica a través de l'aspirat o a través del degrat, tècniques emprades als hospitals públics per avortaments d'embarassos que sí que volen continuar endavant i per fallida, aleshores se fa aspirat o degrat, és a dir, són tècniques on els professionals estan instruïts en la seva carrera mèdica. L'única diferència és si hi ha batec o no hi ha batec i si es vol continuar l'embaràs o no es volia continuar l'embaràs. Faig aquest incís. Doncs aquesta tècnica actualment en tot el territori català no se realitza en hospitals de xarxa pública, sinó que s'està realitzant en clíniques privades que la sanitat paga. I aquí hi ha peculiaritats territorials. Tota la població de la província de Lleida no disposem de cap clínica privada, ja no només dins de l'hospital de referència, sinó que no disposem de clínica en la nostra província i ens hem de desplaçar a les clíniques de les províncies de Barcelona, Tarragona i Girona. En quant a l'avortament farmacològic, també tenim peculiaritats al territori. Fins fa escaig 2 o 3 mesos, les usuàries de l'Alt Pirineu s'havien de desplaçar, no hi havia l'oferta de l'avortament farmacològic dins del territori, els hospitals de referència, i les estàvem derivant a la comarca de la Noguera. Les dones, per exemple, del Jusser i Sobirà s'havien de desplaçar una mitjana de 115 quilòmetres i les de la Ribagorça s'havien de desplaçar a Balaguer uns 120 quilòmetres. Què ha passat al territori? Gràcies, i no em cansaré de repetir-ho, al moviment de lluita feminista, fa escaig un any, coincidint amb el Dia de la Dona al març, van aparèixer uns cartells anònims penjats en centres sanitaris sobre el dret, exigint sobre el dret a l'avortament sense discriminació territorial i fora de judicis morals. I aleshores el col·lectiu feminista de la zona, Fem Jussà, el que va fer va ser un manifest recolzant aquestes queixes. A partir d'aquí es comença a desplegar una gran quantitat de moviment, de sortida de mitjans de comunicació i, com a retruc, acció a nivell política, d'ajuntaments, de Consell Comarcal i, evidentment, de Sanitat per donar resposta a totes aquestes queixes, aquestes notícies que comencen a sortir a mitjans i comencen a provocar un concadenat de queixes a d'altres territoris, ja explicaran les companyes de l'ICA, on van explicant les peculiaritats del territori. Tot això activa un procés d'intentar aportar la interrupció voluntària farmacològica a l'hospital de referència, que és l'Hospital Comarcal del Pallars, i s'endarrereix fins just ara la Setmana de la Dona del març d'aquest any. Amb el tema Covid es para una miqueteta la cosa, però després s'acciona tot. I, finalment, des del mes de març s'està, faig un altre incís, la causa per la qual no s'estava realitzant l'avortament era per un tema d'objecció de consciència dels professionals. Estic parlant que la llei és de l'any 2010.
I això és com incentivar l'any 2020, és a dir, durant 10 anys hi ha hagut objectors en l'hospital de referència, ja parlaré una mica després de l'objecció, i s'aporten professionals de Lleida un cop a la setmana, aquesta ha estat la solució, per dur a terme l'avortament farmacològic. Què aconseguim? Al Pallars Jussà i al Pallars Sobirà aconseguim que el nostre hospital de referència atengui i doni servei a les dones per un avortament farmacològic i és el mateix professional que atén i que controla posteriorment a la dona, perquè prèviament el personal objector a vegades atenia prèviament i feia el control posterior d'una dona que anava fora de territori perquè se li administrés la medicació per a aquesta interrupció voluntària. Tot i que tenim aquest apanyo, és un apanyo, perquè a vegades per un tema de terminis continuem derivant a dones a la Noguera, perquè no poden esperar una setmana i els hi va justes les setmanes per no fer el farmacològic i haver d'anar al quirúrgic quan no el volen, perquè si el volen no hi ha cap problema. I a l'Alta Ribagorça, l'hospital de referència és l'Hospital de la Vall d'Aran, continuen encara, que hi ha molta feina per part dels col·lectius feministes de la zona, continuen sense tenir accés a cap tipus d'avortament, ni farmacològic ni quirúrgic. Aleshores, professionalment, sempre la gestió del procés es realitza des de llevadoria. Les usuàries que tenen la sort de tenir informació, que aquest és una altra pata coixa important, la informació i la difusió a la població, a on he d'anar, doncs venen a la consulta de llevadoria i nosaltres accionem el procés i derivem on la dona vol dirigir-se o pot dirigir-se. El full de ruta, doncs, continuar lluitant perquè l'avortament quirúrgic es pugui realitzar al territori, perquè sabem que els mitjans tècnics existeixen. Lluitar per la llei de terminis, per l'edat de la dona, una llei que a la menor madura li permetia avortar. Amb la llei de Rajoy l'any 2015 apareix una nova veda on les menors madures han d'estar tutelades i autoritzades per la interrupció voluntària. Seguim lluitant pel termini dels 3 dies de reflexió. Una dona que ve demandant una interrupció voluntària se li ha de dir que s'ho pensi durant 3 dies. Jo quan veu una dona embarassada contentíssima i li obro el procés gestacional, no li dic pensa tu durant 3 dies, amb les repercussions que es mare o se pare, penseu-ho i avorteu si voleu. Això no es fa, perquè s'ha de fer amb una dona que té claríssima la decisió d'una interrupció voluntària i a més perquè ha de marxar obligatòriament amb un díptic d'ajudes perquè se pensi si vol continuar l'embaràs endavant. I continuem lluitant per les setmanes gestacionals, perquè no sigui un comitè mèdic que determini si es pot fer més enllà de les 14 setmanes. I lluitem per la tècnica quirúrgica al territori, ja hem dit. Tema de l'objecció de consciència és un meló que s'ha d'obrir. És un dret, evidentment, jo no qüestiono els drets de les persones. El dret a l'avortament és un i no se'ns ha de qüestionar ni se'ns ha de privar de l'exercici ple. I l'objecció de consciència jo tampoc la poso en dubte, sempre i quan s'exerceixi com un dret individual, no col·lectiu ni institucional, perquè si durant 10 anys no hi ha hagut interrupció voluntària, és que hi ha hagut una gerència que realment ha permès i ha provocat aquestes desigualtats en 2 drets, el de l'objecció de consciència i el de l'avortament. Conclusions, acabo. El dret efectiu a l'avortament dista molt encara el dret legal que tenim les dones. Se'ns diu que sí que l'exercim, evidentment, però amb desigualtats territorials, quan la llei contempla que s'ha de realitzar independentment del lloc on se visqui. La llei també contempla que s'ha de fer amb qualitat, independentment i específica de l'objecció de consciència. S'està assegurant una objecció de consciència a costa de desigualtats territorials, a costa d'estigma i de judicis morals a les dones, i a costa de riscos. La llei diu que s'ha d'atendre en un hospital públic quan hi ha risc matern. Jo plantejo que quan una dona se'n va a una clínica privada a fer un procediment quirúrgic, augmenten els riscos d'infecció. No discuteixo les condicions de salubritat, que les tècniques dels professionals i la formació de les clíniques privades sigui impecable, perquè m'arriben els feedbacks i són positius, que disten molt d'altres comunitats autònomes del territori, però hi ha un augment de risc que dins de la xarxa pública no haurien d'assumir perquè hi ha unitats de cures intensives, hi ha mitjans terrestres i aeris de transport, hi ha unitats de laboratori per fer transfusions de sang, hi ha medis que a la clínica privada no existeixen.
I també comentar i parlar i endinsar-nos una mica en l'objecció de consciència. És a dir, per què són objectors? És a dir, són objectors en tots els casos? A veure si des de Lleida s'ha investigat una mica més. Són objectors tant en la clínica, és a dir, hi ha objectors a les clíniques públiques que després van a fer interrupcions voluntàries a les clíniques privades? I si ho fan, és per un tema econòmic o és per un tema de pressió institucional? Són objectors, per què són objectors en aquells casos de menys de 14 setmanes i potser quan el Tribunal Mèdic ho decideix no són objectors? Quina base de moralitat tenen aquests objectors que sí que es permeten el luxe d'intervenir en un extermini, per exemple, de criatures amb deficiències mentals que són compatibles amb la vida? És a dir, aquí també hi ha moralitats. No diuen que treballen per la vida, doncs per la vida a tota costa. Per què en alguns casos sí i en alguns casos no? Remarcar aquesta pata coixa que us deia de la manca de difusió, quan arriben dones que no saben quin era el circuit, ens arriben tard, hi ha embarassos no desitjats que continuen endavant. Ahir una companya sanitària em preguntava on havia d'anar una amiga seva que s'havia quedat embarassada. És a dir, quan les polítiques, les institucions no informen és per omissió i quan la dona no acut és per desinformació. Tenim talls publicitaris, truca a tal lloc. En cas de Covid fes, per què no hi ha talls publicitaris informant en els mitjans públics sobre l'avortament, què és i a on s'ha de dirigir la dona? I finalment, la necessitat de suport de les defensores en drets en salut sexual i reproductiva, siguin col·lectius feministes, siguin dones de carrer, siguin professionals sanitàries, per combatre la criminalització que algunes defensores estan patint. Tenim una companya a Andorra que ho pateix en propis camps, en processos de fiscalitzacions, acompanyar altres dones en situacions molt més precàries que nosaltres, com comunitats autònomes de l'Aragó, de Ceuta, de Melilla, de Madrid, de Múrcia, i acompanyar els països que encara no tenen tan sols ni la llei d'avortament aprovada, com pot ser Gibraltar, Malta, Irlanda o Andorra, que la tenim aquí al costat. I ja ho finalitzo aquí amb aquestes conclusions i després ja parlarem més al debat. Gràcies. Moltes gràcies, Marga. Molt interessant el que comentes i a més molt vinculat al que ens explicava la Sílvia Aldaberta. Dono pas a la Clàudia Palà, que és d'Acció Lila de Manresa, que és un col·lectiu feminista anticapitalista no mixt que tenen més de 10 anys d'història com a organització i tenen una campanya molt potent en qüestions d'avortament i van teixint xarxa constantment amb altres col·lectius anticapitalistes de la ciutat. Endavant, Clàudia, quan vulguis ens comentes com és aquesta campanya i la vostra experiència. Perfecte, merci. Se'm sent bé, suposo? Bé, primer de tot, felicitar la Marga, has fet una intervenció espectacular i, de fet, molta de la informació que has dit també l'anava a dir jo, per tant, me l'estalviaré, sobretot tota la part dels tipus d'intervencions que es poden fer, de quirúrgica, farmacològica, etc. Per tant, entraré ja directament a com està la situació a la Catalunya central. Doncs començaré explicant-vos una mica què passa a Manresa. Doncs a Manresa hi ha l'hospital de referència, que és l'Hospital de Sant Joan de Déu, que com la immensa majoria de Catalunya són públics però de gestió privada. Llavors, el TAI és qui ho gestiona i és una xarxa assistencial de referència, com us deia, per unes 260.000 persones de les comarques del Bages, el Solsonès i el Moianès, i que compta amb un equip d'uns 1.850 professionals, per tant que estem parlant d'un hospital d'unes grans dimensions. Doncs, com us deia, està gestionat per el TAIO, que és una entitat privada, i el patronat d'aquesta entitat està presidit primer de tot per l'alcalde de Manresa, que és el Marc Eloi, que és d'Esquerra Republicana, i està format també per empresaris importants de la comarca, està format per una altra regidora de l'Ajuntament de Manresa, per la Mútua Manresana i, com no, per l'Ordre Religiós de Sant Joan de Déu. Llavors, aquí faré una primera aturada. Les declaracions que han fet des d'aquest ordre religiós és que han dit públicament que en cap dels seus hospitals es practiquen avortaments ni farmacològics ni quirúrgics. Per tant, aquí ja tenim una primera informació, és a dir, aquesta ja és la seva línia vermella, en cap dels seus hospitals es practiquen ni tenen la intenció de fer-ho. I també, bé,
I després, en canvi, el que diuen des de la gerent de CatSalut en declaracions que ha fet el gerent de Catalunya Central és que ells la informació que els arriba per part del TAIA és que diuen que no tenen ni professionals ni mitjans. Per tant, aquí ens trobem com amb la primera contradicció, no? Uns ja diuen que no ho faran mai i els altres diuen que és per temes de mitjans. Bé, i què passa quan una dona a Manresa vol anar a avortar? Doncs heu de saber que, a part de l'Hospital Central aquest de Sant Joan de Déu, hi ha els centres d'atenció primària, que n'hi ha 5, si no m'equivoco. Llavors, alguns d'aquests estan gestionats per el TAIA, l'entitat aquesta que comentava, i els altres estan gestionats per CatSalut, de forma pública. I en un d'aquests CAPs, que és el CAP de referència, és el CAP Bages, doncs hi ha la CIR, del Bages, el Moianès i el Solsonès. Llavors, quan una dona vol avortar, el més probable és que vagi a l'hospital, perquè és on penses que has d'anar, no? Llavors, el primer que fan és dir-li que no és a l'hospital on ha d'anar, sinó a la CIR, i quan arriben a la CIR, doncs, allà li expliquen quines són les opcions que té. Llavors, com bé ha comentat la Marga, si està entre la primera i la 9ª setmanes, doncs allà li poden proporcionar la pastilla i li fan tot l'acompanyament. Llavors, hi ha un tema que és que a la setmana 9 tenim casos que els han derivat al Consorci Sanitari de la Noia. És a dir, a la setmana 9 doncs, els deriven a Igualada i és un tema que encara no hem resolt, encara no sabem per què ho fan, però és així. I després van a l'Hospital d'Igualada i si escollen l'opció quirúrgica en qualsevol de les setmanes, que com ha comentat, en principi és la dona qui lliurement des de la primera setmana de decidir si vol una opció o l'altra, doncs s'ha de desplaçar a una clínica privada, com ha comentat, a Barcelona. Llavors, per fer 4 números, tenim dades dels 3 últims anys de la CIR del Bages Moianès Solsonès i, per exemple, el 2020, de 490 interrupcions que es van dur a terme, 344 van ser al mateix CIR i 146 van ser derivades a Barcelona. Per tant, si fem una mitjana amb les dades que tenim dels 3 últims anys, podem afirmar que de cada 4 dones de la Catalunya Central que vol avortar, una s'ha de desplaçar a Barcelona. Pensem que és un número prou rellevant que una de cada 4 dones s'hagi de desplaçar per garantir un dret fonamental. Llavors, un altre tema en el que volia incidir era el tema de l'objecció de consciència, que, com ha comentat la Marga, sí que hi ha casos on hi ha personal sanitari que fa ús del dret que tenen com a professionals, però el que sí que no podem permetre i el que sembla que està passant és que es faci en cas d'institució. És a dir, el que no pot ser és que una institució decideixi no practicar avortaments tal com han dit públicament que no fan. Llavors, ara passaré més a la part de què hem fet Acció Lila com a col·lectiu feminista, com hem treballat des del territori. Tot va començar el 2009, on en el diari de referència de la Catalunya Central, que és Regió 7, va sortir un article explicant com està amb el tema de l'avortament. Llavors, aquell mateix 2009, el Comitè d'Ètica del TAIA va respondre dient que havien invertit temps i especialització en altres àmbits. I, per tant, nosaltres el que afirmem és que hi ha una manca de voluntat claríssima. Han passat 12 anys des de llavors i no han fet res al respecte. Per tant, no cal anar més enllà en aquest sentit. Després, això va passar el 2009, com us he comentat, i fa un parell d'anys ens va contactar una noia a través de les xarxes socials i ens va comentar per totes les peripècies que havia passat només pel fet d'avortar. Llavors va ser quan vam decidir engegar la campanya Els nostres cossos, la nostra decisió, que va començar amb una roda de premsa el 19 de febrer del 2020 i amb una concentració i bé, amb l'explicació de tot el que teníem previst. També dir molt breument que era una campanya que vam engegar conjuntament amb l'Aldarull, que és el col·lectiu LGBT d'aquí a Manresa, perquè ens vam trobar que simultàniament també s'havia d'obrir una unitat de trànsit al CAP Bages, que coincideix al mateix lloc on hi ha la CIR, i també era un tema com bastant turbi de per què no s'havia obert aquesta unitat de trànsit i també vam voler iniciar aquesta campanya dels nostres cossos conjuntament precisament per això.
després, bé, el que hem anat fent, com en qualsevol campanya de difusió, doncs repartir octavetes, fer pancartes, fer xerrades per tot arreu, fer difusió per les xarxes socials, etc. Llavors, com us dic, va començar a mitjans de febrer del 2020 i el punt d'inflexió una mica de la campanya va ser cap al desembre, on vam aconseguir que TV3 tragués un reportatge sobre la situació de l'avortament a la Catalunya central. Com deia el Marc, és quan hi va haver el boom, quan es va començar a mediatitzar el problema. Llavors, va coincidir que era el moment en què nosaltres volíem presentar una moció a l'Ajuntament de Manresa, ja que, com us he dit, el president del patronat del TAIA, que és qui hauria de poder decidir si es fan avortaments o no, és l'alcalde de Manresa. Per tant, nosaltres el que vam demanar en aquest ple era que incidís, que primer de tot que l'Ajuntament es posicionés amb el dret a l'avortament i que fessin alguna cosa al respecte, no? Ja que era el president, doncs, que convoqués un ple extraordinari on l'únic punt a debatre fos el tema de l'avortament. I bé, sí és cert que es va aprovar per unanimitat, es va aprovar amb uns certs canvis, com passa sovint, no? Sense unes garanties clares, etc. I també li vam demanar, ella ens va contestar que això no ho farien, que no convocarien un ple extraordinari perquè el dia abans ja hi havia hagut un ple ordinari que ja s'havia parlat sobre el tema de l'avortament. Llavors li vam demanar què és el que s'havia debatut i no ens va voler contestar. I bé, el nostre contacte institucional és Fem Manresa, que és un grup municipal que té presència a l'Ajuntament i estan constantment als plens demanant que expliqui, que facin feedback, que siguin transparents, que si són la veu de la ciutadania de Manresa doncs ens han d'explicar què està passant i en cap moment ens han donat cap tipus de resposta. Llavors, bé, també comentar que tenim una web amb un manifest que s'hi han adherit més de 1.500 persones i més de 80 entitats, amb col·lectius tant de la comarca com culturals, com Òmnium, etc. També establiments de la ciutat, és a dir, pensem que hem fet una bona campanya que ha arrelat bastant pel territori. També ens hem coordinat amb l'Associació dels Drets Sexuals i Reproductius, estem duent a terme un projecte també, conjuntament amb algunes companyes. I bé, i això, hem anat fent moltíssimes xerrades i aquí és una mica on ens trobem. Llavors, cap on ens enfoquem a partir d'ara, cap on és on volem treballar? Doncs, bàsicament, pressionar els membres del patronat, sobretot a l'alcalde, perquè, com us dic, és el representant del poble, per tant, pensem que és la seva funció, doncs, incidir-hi. Ja que l'Ajuntament sí que es va aprovar per unanimitat, sembla que tothom hi està d'acord amb l'avortament, un partit d'esquerres, doncs, sembla que hagin de voler canviar les coses, però de moment nosaltres veiem poca transparència i cap resposta. Per tant, sí, una mica també, com deia la Marga, rebatre una mica el tema aquest de que no tenen instruments i mitjans i sobretot nosaltres el que volem és que se'ns valori com a interlocutores vàlides, és a dir, som nosaltres, el col·lectiu feminista de la ciutat, qui ha posat el tema sobre la taula i per tant exigim que se'ns respecti com a interlocutores, cosa que no ha passat en cap moment. Es posen les medalletes com a Ajuntament i som nosaltres qui hem fet la feina, és a dir, volem dir que sí, que ens contestin els correus, que tampoc és demanar tant. I, per sobretot, el que volem és que la religió tingui un impacte nul sobre les decisions que les dones prenen sobre els seus propis cossos, perquè sembla mentida que al segle XXI seguim amb el mateix lema de fora rosaris dels nostres ovaris. I bé, això seria tot. Espero no haver-me allargat massa, però... I també, un cop més, com ha dit la Marga, repetir que la feina surt des de la base, surt des dels col·lectius feministes, des de les associacions, els acompanyaments entre nosaltres i és molt important que es visibilitzi aquesta feina, que no s'institucionalitzi, que és molt fàcil, no? Que les institucions prenguin tota la visibilitat mediàtica del que està passant i bé, gràcies per convidar-nos perquè és supernecessari i després ja debatrem sobre les qüestions. Merci. Gràcies, Clàudia, a tu per les teves paraules. He passat el link del vostre web per si es volen adherir al manifest pel xat. I ara passem amb la Maria Lloza, de Lleida. Ella és graduada en Treball Social, ara és coordinadora de l'Associació LICA de Lleida, orientadora laboral a l'Associació ProSec i portaveu de la plataforma feminista Marea Lila de Lleida. Endavant, Maria, quan vulguis.
Molt bé. Em sentiu bé? Perquè porto els auriculars. Vale, perfecte. Vale, doncs jo primer agrair a l'Institut convidar-nos i després també la Marga per la superintroducció que ha fet, perquè crec que ha situat estupendament a totes. Llavors, moltes gràcies i és un plaer sempre estar amb les companyes. Bé, us explicaré una mica la situació de Lleida, que la Marga ja n'ha fet, ho ha deixat així caure perquè, òbviament, competeix per territori, i després us explicaré també què és el que hem fet des de l'ICA, també des de Maria Lila, i una mica com se troba actualment la situació a Lleida. Bé, a Lleida no hi ha cap hospital en cap de les comarques que realitzi la interrupció voluntària de l'embaràs de forma quirúrgica, només es realitza de forma farmacològica. Sí que és cert que es realitza a Lleida i a les altres 4 capitals de província, que són Mollerussa, Tàrrega, Les Borges i Balaguer. Òbviament, el Pallars també seria i l'Aran també seria en referència, aquí ja no, però ja ho ha explicat la Marga, així que jo no entraré en aquest tema. Per altra banda, només es realitza la IV farmacològica, sí que ho fan al territori, és a dir, a Mollerussa, vas a Mollerussa a la Círic i el pots realitzar allí, no t'has de desplaçar a Lleida. A nivell farmacològic, a nivell quirúrgic, les dones que volen realitzar aquesta interrupció voluntària d'embaràs a Lleida s'han de buscar la vida, literal. Se n'han d'anar a Tarragona o a Barcelona, això sí ho saben. Llavors, a Lleida, una entitat que es diu Antisida sí que veien aquesta problemàtica, sobretot amb dones que no tenien la situació regularitzada o treballadores del sexe comercial, doncs els va arribar com un acord amb una entitat de Barcelona que es diu Salut i Família, i aquesta entitat, on jo també vaig ser tècnica, el que fèiem era intentar aquests casos que ens arribaven, poder-los derivar a les clíniques privades per tal que aquestes dones poguessin realitzar la interrupció voluntària de l'embaràs de forma quirúrgica, amb el que comporta amb terminis, amb el que comporta amb persones, imagineu-vos, que no parlen l'idioma, que no tenen recursos econòmics, és a dir, un desastre en tota regla, però que almenys els hi podia garantir l'opció d'anar a fora del territori amb acompanyaments, etc. Aquesta és la situació, el marc on es troba Lleida. També dir que a Lleida l'hospital de referència és l'Hospital Arnau de Vilanova, que és un hospital completament públic, i sí que hi ha diferents clíniques privades. És cert que fa anys es va obrir l'opció a demanar una acreditació per tal que alguns hospitals privats poguessin realitzar la interrupció voluntària de l'embaràs de forma quirúrgica, però no es va presentar cap d'aquests hospitals, amb la qual cosa va quedar totalment també en l'aire. Aquesta pràctica no s'ha realitzat mai, des dels 10 anys que porta la llei, mai a Lleida hi ha hagut aquesta opció, amb la qual sempre les dones que han hagut de fer aquesta opció han hagut d'anar a d'altres llocs del territori. Per altra banda, també comentar que actualment a Lleida no se sap molt bé el que està passant. Nosaltres, com a acció, sí que vam intentar, un cop vam saber el que estava passant, és a dir, nosaltres ens arriben aquestes demandes, ens arriba aquesta situació una mica se fica l'alerta quan surt al Pirineu, no? Ens arriba, ostres, al Pirineu no es pot, cosa que no ho sabíem nosaltres. Vull dir que també la problemàtica de la informació a nivell territorial és important. Llavors també és important que ho informem del que està passant al territori. Ens arriba el manifest i nosaltres diem, ostres, doncs que fort, no? I llavors posem sobre la taula i diem, però és que aquí a Lleida també tenim aquesta problemàtica. O sigui, a Lleida no es pot realitzar aquestes interrupcions, comptant que la normativa, per norma, el que sí que es fa a Lleida és que fins a les 9 setmanes es realitza la farmacològica, cosa que tu no ets lliure d'escollir quin dels dos mètodes vols, que ja s'entén que fins a les 14 setmanes tu pots escollir dels mètodes que vulguis, no? Llavors només hi ha una opció, que és fins a les 9 setmanes la farmacològica, i si no, doncs has de marxar. Bé, nosaltres ens entenem que això està passant al Pallars i veiem que la situació aquí també és greu. Llavors comencem a preguntar què està passant al territori. Ens fiquem en contacte amb el Departament de Salut
i per preguntar una mica què estava passant, per què no s'estaven realitzant aquestes interrupcions voluntàries de l'embaràs de forma quirúrgica, perquè és el Departament de Salut directament qui ens podia respondre en aquesta qüestió. El Departament de Salut ens diu que tot el Departament de Ginecologia de Lleida, de l'Hospital Públic, de l'Arnau de Vilanova, són objectors i objectores de consciència. 26, en concret, 26 membres d'aquesta unitat. Clar, cosa que ens deixa com molt sorpreses perquè diem, i ara què fem? Tenim un problema. El departament no ens dona tampoc cap solució de dir que vingui una persona o no ens diu res, sinó que investigaran una mica què és aquesta temàtica. És a dir, que tampoc ho sabien ben bé. En fi. Per altra banda, també altres col·lectius de Lleida, que també hi ha d'altres col·lectius feministes, sí que fan les consultes a nivell del Col·legi de Metges per veure quina realitat hi havia sobre aquesta objecció i sí que els diuen que hi ha objectors, però no està recollit en cap registre ni obtenen unes dades concretes. Llavors és com que estem així una mica sobre l'aire del que realment està passant allí. Després ens arriben d'altres informacions i ens diuen que exactament no tots i totes les persones són objectores de consciència, sinó que és com una forma de fer que s'ha instaurat en aquell departament on hi havia unes persones que coaccionaven a diferents professionals perquè no realitzés aquesta pràctica. Això ens ho diuen off the record, mai s'ha formalitzat de forma que ens ho han dit les institucions, òbviament, i llavors, clar, és com tot molt fosc, no entenem molt bé què és el que està passant. Bé, nosaltres, després de fer molta pressió al departament sobre que volíem, exigia que a Lleida es realitzés aquesta pràctica, ens diuen que pot ser que la via més ràpida és fer-ho en una clínica privada. Clínica privada o clínica de la xarxa pública, com també explicava la Clàudia, que seria l'Hospital de Manresa. Bé, primer se'ns diu una clínica, després se'ns diu una altra, a la premsa també es filtra i surt que ja estava tancat amb aquesta clínica privada, que seria la Clínica Aliança, que té trets de l'Església, llavors aquí també ho fiquem en qüestió, en alarma. Surt la notícia que això ja estava tancat, nosaltres parlem amb el departament i ens diuen que no, que aquesta situació encara no està solucionada. Això ja va qüestió d'un any, 2 anys quasi, gairebé. Vull dir que la situació està sent molt lenta, les dificultats per obtenir una informació transparent i clara està sent també dificultosa, tot i que sí tenim conversacions i sí que tenim aquesta interlocució, però és com que no acaba de sortir què és el que està passant i com això el departament ho resoldrà. Llavors, actualment estem en l'aire de que aviam si s'acredita aquesta clínica, de la qual no sabem res, no sabem quins protocols seguiran, no sabem quins metges ho faran, si seran els que, com bé deia la Marga, estan fent les IVs farmacològiques a la pública, però també ho faran en aquest institut, faran les quirúrgiques, si es permetrà, si això no es permetrà, no tenim tota aquesta informació de com serà el tema de l'objecció. Tampoc ens informen quins plaços o quin marc de treball hi ha per treballar amb els professionals de l'Arnau per a que finalment això es dugui a aquest hospital, que és on ha de ser a l'hospital públic, i és del que nosaltres no ens cansarem de demanar-ho, no ens conformarem en que sigui una clínica de la xarxa pública, sinó un hospital públic. I de moment estem bastant en alerta i la situació està bastant en stand-by. O sigui, moltes vegades sap més la premsa que els propis col·lectius. Llavors, doncs això, aquesta és la situació de la qual se troba Lleida i, bueno, que sí que és cert que és molt important que tinguem aquests espais on ho podem explicar i que podem fer xarxa entre nosaltres, perquè tot això ha sortit perquè nosaltres, pels diferents col·lectius i per moviments de base, i sobretot perquè al final som la veu de moltes persones de títol individual, que ens arriben demandes o que ens arriben denúncies i nosaltres podem fer aquesta incidència on elles no podrien en aquest cas.
Llavors, moltes gràcies pels espais, aquesta és la situació de Lleida i també m'agradaria que entréssim en el debat, ens féssiu preguntes, perquè crec que pot ser molt interessant. Moltes gràcies. Gràcies, Maria. Volia agafar aquí un moment perquè aquest què està passant que deia la Maria és una mica el que ens ha passat a nosaltres, a la Sandra i a mi, el motiu d'aquest webinar. Les hem convidat a elles perquè, diguem, són una mica els noms, els referents que ens van arribar i a partir del qual nosaltres ens preguntàvem una mica què està passant. Evidentment, com deien, no és amb voluntat que sigui representatiu de tot el territori. Estic convençuda que aquí hi ha moltes persones que coneixeu moltes altres realitats i tant de bo les voleu compartir en el debat. Era una mica com per mostrar aquesta sensació que estem en un moment en què torna a l'agenda pública perquè hi ha moltes persones en cadena que estan pensant, bueno, què està passant? Què està passant en l'avortament? Això no ho teníem ja blindat, no? Llavors, com que unes darrere d'altres estem en un moment en què això torna a l'agenda pública i estem amb aquesta pregunta, amb aquest què està passant. I m'animo jo a passar a l'última ponent perquè l'Aina ens fa una mica de contrapunt a tot això, perquè mentre que aquestes alertes venen sobretot de fora de Barcelona, sí que hi ha com la idea de que, bueno, doncs vas a Barcelona, no? El problema, un dels problemes és que s'envia la gent a Barcelona, però com si a Barcelona ja estigués tot bé, no? O sigui, com si allà sí que funcionés correctament. Llavors, una mica, l'Aina ens fa una mica de contrapunt a aquesta sensació, perquè l'Aina Ripoll és psicòloga, però el que avui ens presenta, i li agraïm molt que ens ho vulgui presentar, és un relat en primera persona, des de la seva pròpia experiència d'haver hagut de passar per un procés d'avortament a Barcelona. Llavors, ella ens volia compartir aquesta experiència, com de dir, compte, que tampoc tot està aquí arreglat. Així que, Aina, gràcies per ser-hi. Endavant. Gràcies per convidar-me. Us he de dir que és molt recent tot plegat i que espero explicar-ho bé i no... perquè encara estic de baixa i encara fa mal tot plegat. Jo he avortat 2 vegades, l'agost del 18 i aquest mes d'abril passat. En els 2 casos es tractava de 2 embarassos desitjats, el segon d'ells molt planificat i que van haver d'acabar per una malaltia que pateixo. Em sap greu començar justificant el per què jo vaig decidir avortar, però em sembla que és important en aquest cas perquè és un element important que em sembla que heu de saber per entendre la resta de coses que tinc ganes d'explicar-vos. Jo tinc, des que vaig començar amb la primera regla, tinc migranyes. Migranyes que, quan estic embarassada, es converteixen en una cosa que es diu cefalees en racimo. Les migranyes, quan jo ho explico a la gent que conec, així semblen un mal de cap fort, que fins i tot pot ser que hagis d'estar un parell de dies en silenci o a les fosques o una cosa molt molesta. El que a mi em passa quan estic embarassada està molt lluny d'això. El que passa és que només tinc dolor. Tinc un dolor insuportable, un mal de cap insuportable. De fet, les cefalees en racimo estan classificades com el dolor més gran que es pot patir sense desmaiar-se. I en la llista dels rànquings li diuen que és el dolor suïcida. De fet, el 73% de les persones que ho pateixen han pensat i han planificat un suïcidi. Jo, quan tinc aquest dolor tan gran, d'una banda estic convençuda que em moriré perquè és molt difícil d'aguantar i el que a tu et sembla és que allò no podrà acabar d'una altra manera i és veritat que més d'una vegada he pensat com es podia fer per deixar de patir. Aquest dolor tan gran de cap dura entre 4-5 hores i després són 12 o 30 hores de ressaca. I s'acompanya, en el meu cas, d'una aura, perdo la visió, em quedo cega, perdo la sensibilitat dels braços, a vegades la sensibilitat de la boca, de la mandíbula, del nas. Tinc molts vòmits, molts, sobretot pel dolor que pateixo, vòmits que el que fan és que treuen tota la medicació que prenc, per tant, finalment, la medicació necessito sempre que sigui injectada, perquè és l'única manera que pugui fer alguna cosa, que ja us dic que no fa gaire. I quan n'he tingut moltes i és un dolor molt intens, últimament m'ha passat,
doncs també tinc al·lucinacions. Al·lucinacions visuals i auditives, de que les parets es cauen al damunt. Us ho explico perquè necessito que sapigueu que és en aquest context que jo vaig demanar ajuda per acabar amb el meu embaràs. Una ajuda que no vaig rebre ni de lluny, sinó al contrari. Després de tenir 3 migranyes la segona vegada, la primera vegada, el primer avortament, crec que no val la pena que en parli gaire perquè em va passar això que us estic explicant, va venir molt de nou, em vaig deixar la medicació de cop, em vaig posar malaltíssima i vaig decidir d'avortar. El procés va ser molt dolorós, però igual com que tinc poc temps, parlaré de la segona vegada. Jo havia planificat amb la meva ginecòloga i la meva neuròloga un embaràs que es pogués fer amb garanties. Amb garanties vol dir que faríem tot el possible perquè no patís aquests brots i sabent que els podia patir i que si els patia hi havia un pla per acabar amb l'embaràs. Tots els metges que m'atenien sabien que aquesta era la meva decisió abans de començar i que probablement de no haver tingut la seva complicitat d'inici no hagués començat un embaràs. Us he de dir que em pensava que no em passaria, però bueno. Em va passar, quan estava de 8 setmanes van començar les cefalees, tenia 1 o 2 al dia i quan vaig començar amb la tercera, que era d'aquestes amb al·lucinacions i molt, molt, molt dolorosa, vaig anar a urgències. Vaig intentar anar a Vall d'Hebron, que és l'hospital de referència, allà em van dir que estaven molt plens de feina i que no em podien atendre i per això vaig decidir anar a una clínica privada on també visita la meva neuròloga, la neuròloga de Vall d'Hebron. Quan vaig entrar a urgències, clarament amb un problema neurològic, del qual en principi tenien notícia perquè hi havia un pla de medicació i un pla d'acció, em van entrar directament per ginecologia perquè estava embarassada de 8 setmanes. La meva parella i jo, que m'acompanyava, jo no gaire perquè estava molt confosa, però vam ser molt enèrgics dient no, a l'embrió, al fetus no li passa res. En realitat ara mateix ens és igual. El problema és neurològic i és un problema de dolor. I vull dir això del dolor perquè no es veu res des de fora, no? Només una persona, una dona, que et diu que està patint molt. Em van entrar per ginecologia, jo demanava que m'injectessin la medicació que la meva neuròloga havia pautat, que a part d'algunes altres coses és bàsicament diazepam, perquè necessites com calmar una mica el cervell. Vaig estar 5 hores a urgències sense que em posessin diazepam, malgrat jo el demanava. El demanava injectat perquè l'havia vomitat moltes vegades. Em deien que no me'l posaven perquè estava embarassada de 8 setmanes. La meva parella i jo ens tornàvem bojos, no? Parleu amb la meva ginecòloga, ella ho sap, hem pactat que almenys 3 diazepams a la setmana els puc prendre. En qualsevol cas, ara no importa, estic molt malament, no necessito ajuda. Van ser 5 hores. Després de 5 hores, l'Oriol va dir, tinc una pastilla, li donaré. A la boca la vomitarà, però li donaré cada vegada fins que l'ajudeu. Jo tenia una via on tenia posat paracetamol, que no em servia de res, i aleshores va venir la metgessa o la infermera, no sé, amb una injecció intramuscular i em va dir que si tant necessitava aquesta injecció, que me l'hauria de punxar al culet i que em faria molt de mal. Si la volia o no la volia. I vaig dir, no és que la vulgui, és que la necessito. I me la van punxar al culet. Va ser massa tard, ja no servia de res i vaig acabar ingressada. Durant les 5 hores vaig estar amb una llum damunt meu i un grup de metges i infermeres que parlaven de l'últim partit de futbol que havia passat, malgrat demanàvem que sisplau, que respectessin el que jo necessitava en aquell moment. Això va ser desagradable, però no va ser el més fort. La cosa és que quan portàvem això, estàvem acabant la visita a urgències, que ja em pujaven a planta, em van dir que m'havien de fer una ecografia. Nosaltres dos vam dir que no volíem una ecografia perquè en aquell moment la urgència era una altra. S'havia de fer l'ecografia sí o sí. No sé molt bé, no acabem d'entendre per què vam acceptar, probablement perquè si un metge et diu que s'ha de fer una ecografia, et negues 3 vegades i després te la fas. Però vam demanar, sisplau, que no ens ensenyessin res ni volíem sentir el batec de l'embrió, si és que hi era. Doncs ho van posar en alt. I vam estar escoltant-lo una estona llarga. Aleshores jo plorava molt, perquè va ser molt fort,
jo sabia que si la cosa anava com l'última vegada, no? En el primer embaràs vaig tenir 22 migranyes d'aquestes, 22 cefalees, que probablement aquell embaràs no seguiria, em van dir que si plorava tant i estava tan nerviosa que, evidentment, que tenia mal de cap. Aleshores va venir una infermera molt maca, o una metgessa, no sé, i em va agafar la cara amb les dues mans, em va dir que ella també en tenia de migranyes i que ara jo estava molt ofuscada, però que si era capaç de pensar en la vida que portava dins i si era capaç d'imaginar-me lo feliç que seria quan el tingués en braços, que segur que ho podria aguantar. I així ha sigut durant les 2 setmanes que he estat fins que he pogut avortar. Tots els professionals, menys una, que intentaré explicar-vos si tinc temps, tots els professionals han tingut aquesta actitud paternalista amb mi de no saps el que et dius, no? Tu tens una vida dintre que és molt més important que la teva i és amb aquesta vida amb la que has de pensar. Per tant, que jo vulgui medicar-me no té cap valor, no cal que em facin cas, que jo digui que m'estic plantejant avortar, tampoc. De fet, tothom em recomanava que aguantés. Perquè total, què podia passar, no? Que estigués 9 mesos amb una migranya cada dia. Diuen que les migranyes aquestes són més doloroses que un tret. Jo li deia, 9 mesos, o sigui, com 150 disparos he de rebre, no? Com em pots... Jo entenc que com a metge igual no em pots donar sortida i no em pots dir, no? Igual no hi ha una solució, però no em pots dir que la solució que jo he d'agafar és aguantar, no? I totes les metgesses mares em deien que amb elles els havia valgut la pena. Potser per això en cap cas ningú m'ha acompanyat en el que ha suposat la pèrdua, perquè jo volia aquesta vida que començava. I això no ha sigut un element a tenir en compte per ningú, perquè estaven massa ocupades en jutjar-me. De fet, una de les altres coses que m'ha volgut més i que m'està costant més de pair és que després de molts trets d'aquests, de moltes migranyes, quan vaig dir que ho volia fer, em deien que igual el que em convenia abans de prendre la decisió era anar al psiquiatre. Jo vaig dir que em semblava molt maco que m'oferissin un psiquiatre per ajudar-me a pair tot això, però es veu que no ho havia entès bé, que m'oferien o em proposaven que anés a un psiquiatre perquè alguna cosa rara hi ha d'haver en una dona que només perquè li fa molt mal al cap decideix finalitzar un embaràs que desitjava. Al psiquiatre no hi vaig anar, però queda dins això de si jo hauré aguantat menys del que podia o menys del que devia. No sé si tinc temps, però sí que m'agradaria explicar com va ser l'experiència el dia de l'avortament, perquè la Marga parlava d'aquestes clíniques privades. Jo dir-li clíniques a mi em sembla supergenerós. Les 2 vegades que jo ho he fet són 2 pisos, com el pis de la iaia, que tenen de tot menys la pinta d'una clínica. No fa cap sensació d'estar net, igual ho està, no ho sembla. Ni molt menys és un lloc on sentis que cuidaran de tu. La gent, els professionals que estaven allà em van tractar superbé, i això sí que ho vull dir, però l'experiència és horripilant i ho va ser per mi i per les 6 noies que compartíem la sala, perquè jo vaig tenir mala sort, però l'espai on ho vam fer a mi eren 2 habitacions d'un pis contigües. En una habitació, al voltant de les parets, hi havia 6 llits i hi havia 6 dones estirades cada una en un llit, amb una cortineta, però veient-nos les unes a les altres. I després passant com una porta que no hi era, a la sala del costat és on duien a terme la intervenció. Sense portes, sentint l'aspirador que s'engegava quan li feien a la companya del costat, sentint com li deien «Vinga, va, Laura, aixeca't, vinga, va, que ja ha acabat». La Laura, que no es podia aixecar perquè anaven superràpid i l'anestèsia dura més estona de la que els agradaria. I aleshores ens portaven arrossegant al llit, sense cadira de rodes, sense família, ni molt menys. Igual això seria per un altre dia, perquè és una experiència horripilant, I una de les coses que a mi m'ha quedat de llavors és que
les 6 dones que estàvem allà no ens vam dir res. No ens vam... La sensació que tens de que estàs fent una cosa mal feta és enorme. Tot i així, i acabo, jo no volia anar a una clínica d'aquestes, perquè fa 3 anys ja hi vaig anar i ja sabia com era. Jo volia fer-ho en un hospital gran. A la clínica privada em van dir que no m'ho podien fer. A Vall d'Hebron em van dir que sí, però que m'havia d'esperar 10 dies. 10 dies podien ser 12 migranyes, jo no podia aguantar-ho. I en aquestes clíniques em deien que m'havia d'esperar aquests 3 dies que comentava la Marga. Jo aquests 3 dies tampoc els podia esperar, aquests 3 dies podien ser 5 brots d'aquests, quan jo ja havia pres la decisió que m'havia costat molt de prendre. I a més estava mentalment molt alterada per tot el que m'estava passant. Em van dir que si pagava 400 euros o 430 euros em podia visitar una psiquiatra que podia, després de fer-me uns testos, donar permís perquè l'avortament es fes en aquell mateix moment. La psiquiatra aquesta va ser encantadora, en 2 minuts em va dir t'entenc perfectament, no has de fer cap test, fes-ho ara, pagant. Però em va dir una cosa just abans de marxar i és, per cert, jo conec a la teva neuròloga. Sobretot, no li diguis que m'has conegut aquí. I ja està. I gràcies per escoltar-me, o tant de bo la meva experiència serveixi per alguna cosa, perquè si només és aquest patiment a tants nivells, a part del dolor físic, doncs llavors encara costa més de pair. Gràcies. Gràcies a tu, Aina, per la teva experiència, per tenir la valentia i la fortalesa d'explicar aquest cas, que crec que és molt difícil de poder explicar això en públic, i abans ho deien, t'estan enviant moltes abraçades, molt escalf, molt carinyo, molta força pel xat, també tu te l'enviem des d'aquí. Gràcies. I això, moltes gràcies pel teu relat, és que no tinc paraules per comentar el que acabem de viure. Aleshores, no sé si algú en vol agafar el relleu, us animo molt a participar i